I avui pensava, què us explicaràs aquesta gent de donació d'òrgans, no? I mirant els papers, no? Vida regalada, no? Diem, donar. I he pensat, deixa'm mirar aquestes 3 paraules, els filòlegs, que en diuen, no? Aquestes 3 paraules que fem servir molt fàcilment. La vida, don coses i regalo coses, no? I bueno, m'ha impactat perquè crec que podem ajuntar tot i queda, entenc perquè esteu dient vida regalada, no? Doncs, bé, evidentment, vida, quan busques la definició de vida, doncs et diu que és el període entre que neixes i et mores, no? Això, no acabo de fer cap descobriment. Però jo vull pensar, si pogués ara escriure-us amb aquesta gent que defineixen les paraules, podríem posar des que neixes o ets trasplantat fins que et mores, és la vida, no? I quan venia a buscar la paraula regal és el que més m'ha agradat de totes, no? Que regal, com sabeu, en català es pot de diferents maneres, que es pot dir present, un do, una ofrena, una oferta, no? Però tot això vol dir donar, en aquest cas posava diners, però bueno, donar quelcom sense demanar res a canvi. Això es vol dir regalar. I diu, qualsevol cosa que torni a l'altra persona per fer-la més feliç o menys trista. Xapó, pensat. Perfecte, no? I és que ben bé, quan dieu vida regalada, estem explicant això. Comencem una nova vida gràcies a que una persona ha fet aquest acte que ens dona una sensació que és tan senzill però que és tan intens de donar-nos quelcom que ens fa més feliç els que el reben. I per tant, doncs enhorabona perquè heu trobat, per mi, jo ho tenia clar però clavat, el que vol dir donació, trasplantament, etc. Per tant, un cop aquella persona pot ser donant, el que miren, perquè també està a la història clínica i també en parlarem avui, és si aquella persona té el document de voluntats anticipades. És important tenir-lo en aquests casos. Per tant, ells miren si el té i si el té, qui és el representant d'aquesta persona. I se'n van a fer el que en diuen l'entrevista familiar. Llavors, us explico una mica la història de l'Ale. Ell va néixer, teníem un nen sa i hem hagut de passar un dol perquè no sabíem que ell tenia una malaltia minoritària, que hi ha molt pocs casos al món, i no va debutar fins als 14 mesos. Una mica abans vam començar a buscar perquè sí que no... El desenvolupament no era normal, no menjava, no gatejava amb 11 mesos i sabíem que alguna cosa passava, però físicament no és un nen que diguis té una síndrome, no veiem res estrany. I de cop el seu cor, doncs, ell només feia pit i jo vaig notar que el cor li anava molt ràpid i amb la roba se li veia el cor com bategava. Vaig anar 3 vegades a urgències i em deien que no tenia res i el tercer dia estant a urgències allà li va passar, va col·lapsar. Li van fallar tots els òrgans i el trueta ens va agafar amb pinces al SEM, que has dit que també treballes amb el SEM, doncs fantàstics són perquè els estimo un piló, aquelles 2 persones sé els seus noms i els he continuat veient. I em van dir, o sigui, els metges en tot moment t'han de dir amb crueltat, perquè és així, no et poden enganyar, va agafat amb pinces, no sabem si arribarà, ens van dir això. Llavors va ser el pitjor viatge de la nostra vida, del tret a Vall d'Hebron, perquè no sabíem si quan arribéssim allà ens dirien no ha aguantat, però sí, va aguantar, vam signar els papers perquè li posessin el suport vital. Vam estar 1 mes i 9 dies sense diagnòstic, esperant aviam si el desconnectaven o era apte per a un trasplantament pel tipus de malaltia que tenia. I per sort l'única opció de les patologies que pensàvem era la bona, la que es podia fer el trasplantament, i de seguida el vam posar en llista d'espera. I vam estar, li van canviar el suport al Berlin i vam estar 4 mesos en llista d'espera fins que va arribar al cor. I no podem estar més agraïts en aquesta família, que si és important la donació i amb una persona adulta t'ho planteges, amb un nen, en cap cas, jo crec que cap família es planteja hauria de donar els òrgans del meu fill
I jo crec que si és un acte de generositat amb un adult, amb un nen ja no m'ho puc imaginar. Però bueno, al final, quan ja no hi havia més opció, jo ja no podia més, ell va dir que sí ja del començament i van fer això. Llavors ell aquest febrer, la Núria ho va fer a final de gener i també vam coincidir amb tot el procés. Jo el 7 de febrer, 2 setmanes més tard, vam anar al clínic i la veritat és que molt bé, és a dir, vas allà dintre i veus que és un equip que funciona molt bé, que van molt coordinats, que saben ben bé el que es fan. Jo també abans de l'operació, 2 setmanes abans, em van haver de fer un canvi de sang, com que el meu germà és un altre grup sanguini, llavors han de fer-te tot un sistema de canviar la sang. I molt bé, és a dir, al moment de l'operació i tot, bé, molt bé, perquè estàs allà dintre, confies en els metges i ja està. Jo, per sort, va anar molt bé l'operació, no hi va haver cap mena de complicació important. Al cap d'una setmana ja estava a casa i ara vida normal amb els medicaments, amb els anàlisis, amb alguna biòpsia i sempre estàs ja pendent una mica del metge, el que et dirà. Però bueno, més o menys força bé i el meu germà està superbé, ell sí, superbé i content i jo també. El fet que també com a Catalunya siguem dels llocs on més donants hi ha, també ens fa pensar que som una societat on la solidaritat està ben impregnada i que per tant la humanitat una mica no està interconnectada amb l'amor i amb la comprensió mútua. De dir, bueno, jo me'n vaig d'aquest món però deixo els òrgans perquè un altre pugui continuar vivint. La doctora Masnou a vegades fa referència al punt, en lloc de ser un punt final, doncs pot ser una coma, no? La vida, i continuar, encara que nosaltres no hi som presents, però deixem un llegat, com bé deies, no? O deixem doncs, això, no? Que fins a quin punt continuem nosaltres donant vida a l'òrgan, no? O al revés. Bé, també podem ser, pensar en la donació, podem ser herois, no ens cal capa, podem ser herois perquè regalem vida, donem vida, podem reciclar òrgans, si ara que està tan de moda ser ecologistes, doncs reciclem els òrgans, com bé deia el vídeo que ha passat l'Eva, doncs que no s'acabi el que no necessitem, que pugui continuar. I bé, avui hem escoltat aquests testimonis que realment han estat molt valents de posar-se aquí davant, d'explicar la seva història. Cada una d'elles ens ha arribat al cor i ens emportem una gran història per pensar, per modelar aquest final de vida com el volem. A vegades ens preparem per moltes coses a la vida que no sabem si passaran o no. Ens preparem per uns estudis que no sabem si podrem treballar d'allò o no. Ens preparem per també a vegades casar-nos o per si tindrem fills, millor no passarà cap d'aquestes coses. El que segur que passarà és que morirem. Esperem que d'aquí molts anys i molt dolçament, no? Però en canvi aquesta part no la preparem. Bueno, està bé donar-hi una volta i poder decidir què volem per al nostre final, com volem transcendir en aquest món. És una exposició molt senzilla, molt austera, no? Però diu tant, la gent que no l'heu llegit, entretingueu-vos un moment a llegir el que diu allà, i jo avui pensava, és que realment el que està dient aquesta exposició, senzilla, austera, profunda, és el que vol dir un acte de donació també. Senzill, auster, perquè és un acte que passa com si no passés, com un àngel, però a la vegada molt sentimental, i he pensat, mira, és que realment clava el que vol dir donar amb això, no?